Que hi ha interès entre els barcelonins per conèixer i trepitjar la presó Model un cop buida està quedant més que clar. A partir d'aquest proper dilluns i fins al 26 de novembre, és a dir, gairebé 5 mesos, es podrà visitar la presó amb unes visites guiades i de moment ja hi ha 25.000 inscrits, una xifra que Guillem Martínez des del Departament de Justícia han qualificat d'èxit. Doncs sí, un èxit rotund. Cal tenir en compte que 25.000 persones són tantes que les visites ja estan pràcticament plenes fins al setembre. Això vol dir que tots aquells que vulguin visitar aquesta exposició, recordem-ho, efímera, s'han de donar pressa per inscriure's al web del Departament de Justícia. Què és el que s'ha fet avui? Una visita per la premsa, acompanyats del conseller de Justícia, Carles Mundó, i també del comissari de l'exposició, Agustí Alcoverro, en la qual hem pogut comprovar doncs, que aquí encara s'ha estat treballant de valent perquè... podríem dir gairebé a contrarrellotge perquè aquest dilluns es pugui inaugurar l'exposició. També ens ha servit per recordar com serà aquesta exposició, la Model ens parla. Es visitarà en forma de grups de 15 persones, la visita guiada durarà aproximadament una hora i els visitants doncs, passaran pels tres cancells pels quals passaven els interns que entraven a la Model, visitaran el panòptic i des d'allà tindran accés a tres galeries. Dues s'han deixat pràcticament tal com estaven ara perquè puguin visitar i puguin veure com vivien, com era el dia a dia dels interns, i una tercera s'ha dedicat a la història de la Model i també a personatges emblemàtics que han estat entre aquestes quatre parets. Són un total de 13 cel·les temàtiques que amb l'ajuda de plafons, recursos i també escenografia permetran al visitant saber com ha estat la història d'aquesta presó. Donar valor i fer entendre que aquest espai és un espai clau en aquests 113 anys d'història de la ciutat de Barcelona i del país de Catalunya, que a més són 113 anys molt convulsos, com ha esmentat el conseller, en períodes de dictadura, de guerra, en períodes també de democràcia, de república, en definitiva, amb etapes històriques, cada una de les quals ha quedat reflectida a dins de la presó. Un altre dels espais que es visitarà a l'exposició és aquest que ens trobem ara mateix, el pati d'esports, un espai molt important per als interns i en el qual s'ha col·locat aquesta instal·lació de mirall que els visitants podran entrar-hi a l'interior i hi haurà una sèrie de fotografies per veure com han evolucionat i com han canviat els entorns d'aquesta presó des de que es va construir a principis del segle XX fins a l'actualitat. Recordem els terminis, dilluns s'inaugura l'exposició, hi haurà un petit parèntesi a l'agost que romandrà tancada i després es tornarà a reobrir fins al 26 de novembre. Serà llavors quan al mes de desembre el Departament de Justícia farà l'entrega oficial de claus a l'Ajuntament de Barcelona.